Hola, jo sóc Sno. Avui som 13 de novembre de 2025. Mira, no ho podia fer, ara sí, a poc a poc, a poc a poc. Quirometratge i gimnàs. Amunt costa molt. Mm, ho veus? És una bessura, però a poc a poc. Després, al PC vaig buscar uns documents, per exemple, i vaig trobar DAOs, argumentació, critical thinking, i vaig clicar fa 7 anys. I, hòstia, eren en castellà i em costava molt. En català ho entenc millor. En castellà em costa desxifrar què diu, i en anglès és el mateix. Un exemple. Tonto, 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 tonto. Abans de l'ictus podia entendre. Ara no. Per què? En castellà. En castellà. I en anglès és difícil entendre, parlar i escoltar, sí. Llegir i entendre costa molt, perquè és, és dur. És dur. Per exemple, vaig veure Chainsaw Man en japonès i els subtítols en castellà i ho entenc. I a casa del pare no fa subtítols i perden coses. No té explicació. Adeu, que vagi bé i un hot algo aquest cap de setmana. Adeu.